és cul, és complicat, perquè està marcant tot el ritme, tot l'esforç mental. Ara el grup és important, ara acompanyant és important. Veiem aquesta noia que també arriba completant la seva feina de 10 quilòmetres. I ara la felicitem. Doncs fins avui ens han arribat 3 participants. Només hi ha competició de 21 quilòmetres a mitja. I unes 20 quilòmetres a mitja de marató. I què creus aquesta distància molt llogable, molt simple, que sigui una cosa petita que jo compta, que estan moltes maratons. No tothom està preparat per un marató, no tothom està de les mateixes condicions. Per tant, fer una carrera de 10 quilòmetres, una carrera de 10 quilòmetres, és una feinada de por, i és per això que Paco li fem un aplaudiment. Vinga, Paco, tens ara un aplaudiment. Ja ho tens. Vinga, aquí, Paco. Estan just damunt. Jo diria com a Paco, que li gusta, jo diria com a Paco, a mi com a Paco, jo diria com a Paco, que li gusta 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 que li gusta. Broma fàcil i amable amb aquesta criatura, però, Pau, quan se'n sento? 10 anyets al Pau, fora també pel Pau, com estem, serveix? 10 anyets també, i acompanyant. Detenció, porta-s'hi directes de 1.000 metres. Marc